I cada cosa que faig pot ser ioga? Doncs sí. A més del Bhakti Yoga, que és posar el cor i la devoció en cada experiència, en cada sensació, en cada relació, hi ha l'altra branca que és el Karma Yoga. Karma vol dir acció i yoga vol dir consciència, unió, com ja dèiem a l'altre reel. Aquí tenim una altra branca profunda que pots practicar a cada moment, que és posar consciència a cada sensació, a cada acció que fas, posant la consciència i saber en quin punt estàs. Sigui el quin sigui, si estàs des de l'amor, des de la inquietud, des de la ràbia, des de l'acceptació, sigui quin sigui el moment en què estàs, ser-ne conscient perquè la consciència t'apodera la sensació i l'aprenentatge. I quan tu tens clar allò que t'és favorable i el que no, que t'ho porta la consciència, això et porta cap a la teva evolució.